Gracias, para acabar, el total de la concentración de los jugadores que están aquí, el que hemos estat moltíssim que estiguéssim ocupant el Departament d'Ensenyament. Per tant, la segona cosa que els molestarà molt és si a partir d'ara exigim que sense els llocs de treball, sense garantir plantilla, sense el cobrament de juliol dels companys i sense que l'any que ve qualsevol substitut es cobreixi a partir del primer dia, no marxarem d'aquest espai d'aquesta gent que ja camparem i superem. I no marxarem fins que ens ho garanteixin. Per tant, sisplau, que no marxi ningú. Tothom aquí a protestar, a lluitar, a coordinar-nos i guanyarem. Tot aquí ens guanyarem.